Moments de crisi en tots els àmbits, pel periodisme també. Gent jove que no compra diaris, pressupostos cada vegada més petits i competència constant de la xarxa. Estem enmig d'un canvi d'hàbits en el consum de la informació que els actuals periodistes han de tenir en compte. Eduard San Juan va fer visita a Cardedeu per parlar de l'ofici d'informar en aquest context tan dificultós. San Juan és periodista dels serveis informatius de TV3 des de la seva creació. Actualment dirigeix el 30 Minuts, un programa de reportatges que s'endinsen els temes recents sense ser un programa d'actualitat setmanal. Reportatges d'investigació que s'emeten en prime time, una excepció entre les propostes de la resta de canals. Eduard San Juan ha treballat en política internacional i ha viscut un munt d'experiències gratificants com a periodista, vivint els esdeveniments i conflictes més rellevants dels últims 20 anys. San Juan ha presenciat les darreres dificultats d'estar a la televisió pública i d'intentar mantenir el periodisme de qualitat, una tasca no gens fàcil. Aquest testimoni d'excepció va voler compartir la seva experiència i trajectòria amb els cardedeuencs, així com també la seva opinió sobre el periodisme actual. A seguir un viatge...